Avui aprofitem la nostra estada a Palamós perquè el meu amic, en Josep Maria Pladevella, recomani el meu llibre, Des del Canó, des d'un lloc molt típic de Palamós, el Canó de Palamós. Amic Plade, tu mateix, va. Quines ganes tenia de tenir a les meves mans el llibre Festes i Tradicions Catalanes. Penseu que n'he patit la gestació d'aquest llibre, la gestació, i tenir-lo a les meves mans el mateix dia que li van arribar les seves i signat per l'Àngel, per mi és bé. Un agraïment profund al meu amic Àngel. Us el recomano. Festes i Tradicions Catalanes, un llibre que cal tenir-lo per anar recuperant aquelles tradicions del nostre país que es van perdent i que, si més no, els podeu tornar a llegir en aquest llibre, Festes i Tradicions Catalanes. Gràcies, Àngel. Gràcies, Plade, que vagi bé.